Shalom, hem arribat al 8è capítol de la sèrie de reconstrucció del fonament, el Yesod, que hem parlat últimament, i aquest 8è capítol, degut a la importància del número 8, que fa referència en el judaïsme sempre a allò transcendent, allò sobrenatural, parlarem de les 5 esclavituds i les 5 portes transcendents a la llibertat humana. Les 5 esclavituds són la d'Egipte, l'esclavitud també posterior de Babilònia, la de Mèdia i Pèrsia, la de Grècia i la de Roma-Edom. I avui començarem per l'esclavitud d'Egipte. L'esclavitud d'Egipte era l'esclavitud fonamentada en una dependència de les passions, un lligam indestriable de les passions, que evidentment això es transforma en una idolatria. I aquesta idolatria, que és una idolatria a nivell material, a nivell físic, a nivell de les sensacions, doncs té una manifestació també al nivell de les emocions i al nivell de la ideologia. Fins i tot el faraó estava sotmès a les passions de tal manera que per ostentar el seu poder, el seu domini ideològic sobre el poble, tenia un comportament que li dificultava molt el fet d'anar al bany. Fins i tot el mateix faraó tenia sotmetiment i esclavitud a nivell físic degut a la seva ideologia idolàtrica. Bé, continuem i analitzarem el fet del nom de Mitzrayim, que és el nom d'Egipte. Està relacionat amb Metzarim, que vol dir estretors, que vol dir limitacions, eminentment a nivell físic, però que això comporta també esclavitud i opressió i limitació en els altres nivells de la psique humana. La figura principal que permet descriure l'exili d'Egipte és el faraó, que en hebreu es diu Paró, i les lletres de la paraula Paró ens permeten descriure l'essència o l'efecte més concentrat d'aquest exili de les passions. La paraula Paró té les lletres Pei, Resh, Ain, Hei. I si agafem les dues lletres més externes, formen la paraula P, que vol dir boca en hebreu. I les dues lletres més internes formen la paraula Ra, que vol dir dolenta. L'aspecte extern és la paraula, l'aspecte ideològic, l'aspecte extern és la paraula, i l'aspecte intern d'aquesta passió negativa expressada per la paraula, evidentment, és el mal, la maldat en si. El faraó utilitzava la boca en un sentit negatiu i destructiu per defensar ideològicament la idolatria, la seva pròpia idolatria. Ell mateix es proclamava que ell s'havia creat a si mateix, etc. Un ús negatiu ideològic de la paraula, un ús negatiu a nivell emocional també, sobretot a través de la Lashon Hara. La Lashon Hara és l'expressió de maldat més concentrada a nivell humà i la que fa més mal. I de fet, a la Lashon Hara es pot dir que és l'essència d'una intenció negativa de la persona. O sigui, una intenció negativa d'una persona s'expressa a través de la seva expressió de que una persona ho passi malament, el desig de que algú ho passi malament o el desig de que les coses vagin malament en general. Això seria la Lashon Hara, la definició de la Lashon Hara. I el faraó era l'expressió màxima de la Lashon Hara dirigit als seus enemics, dirigit a cultivar una realitat negativa i opressiva pels seus súbdits i, en general, per tot el món. Dos exemples clars de l'esclavitud d'Egipte i del moment de l'èxode que demostren fins a quin punt a Egipte hi havia una passionalitat descontrolada són la situació de quan Aaron fa el miracle de convertir l'aigua del Nil en sang i, per altra banda, tota la performance de les vares d'Aaron i dels mags davant del faraó. La primera situació és, com hem dit, la de que Aaron, en un dels miracles, converteix l'aigua del Nil en sang i els mags del faraó, en lloc de prendre la direcció d'acció correcta de reconvertir les aigües del Nil en aigües potables, l'únic que fan, o se'ls acudeix, els cossos d'aigua que encara queden nets, els converteixen també en aigua bruta, en aigua que no és bevible. L'altra situació és la situació de la vara d'Aaron, que hi ha un combat o una competència amb la vara dels mags d'Egipte. Aaron agafa la seva vara i la llença al terra i es converteix en una serp. A continuació, els mags fan el mateix, agafen les seves vares i les llencen al terra convertint-les en serps també.
I a continuació el que passa és que la serp d'Aaron es reconverteix en vara i la vara d'Aaron absorbeix les serps dels mags del faraó. Analitzem una mica aquestes situacions. Primer, la de la sang del Nil, en què els mags el que fan és augmentar la plaga en lloc de disminuir-la. I després tenim la situació de la vara, de les vares, en què els mags, en lloc de combatre la serp d'Aaron, el que fan és dir nosaltres també podem crear serps, que evidentment la serp no és un animal que inspiri massa confiança o massa un ànim positiu en general a les persones. La situació de la sang podem dir, la mentalitat dels egipcis era tan dolenta que en lloc d'eliminar la plaga que fa Aaron, se'ls acudeix de manera passional, de manera instintiva, dir nosaltres també podem fer mal i nosaltres també embrutim l'aigua. Per tant, veiem aquí que la passió d'Egipte, la passió idolàtrica d'Egipte, doncs, té la tendència de fer més mal sobre el mal ja existent. I el mateix podem dir de la situació de les vares, si bé aquí la interpretació és una mica més profunda, una mica més elaborada. Aaron, quan llença la seva vara, li demostra als egipcis que, compte, els jueus nosaltres també tenim la Shonarà. Nosaltres tenim aquesta capacitat també destructiva i aquesta capacitat, aquest motor de l'acció humana, nosaltres també el tenim. No som àngels. Nosaltres tenim la Shonarà, tenim Yetzer Harà també, i aquí us ho demostro. Converteixo la vara, converteixo la nostra capacitat de dirigir les coses en una possibilitat de passió, de descontrol també. Els egipcis no interpreten en el sentit correcte aquesta demostració d'Aaron, que els està dient, Aaron els està dient, nosaltres també som humans i també tenim una part passional, però la canalitzem en positiu. I el que fan els mags és dir, nosaltres també tenim una part passional i volem utilitzar-la per destruir la vostra part passional en el cas que vosaltres la voleu utilitzar en positiu. Aleshores, la serp d'Aaron es reconverteix en vara, com per dir, no, per nosaltres l'important no és la passió. Nosaltres, quan actuem, tenim la passió, però la canalitzem a través d'una direcció racional, que seria la vara. I el que fem és utilitzar aquesta part racional per absorbir, per eliminar la vostra part passional descontrolada. I amb la vara d'Aaron absorbeix aquestes serps dels mags egipcis. Com sabem, va ser necessari arribar a una desena i definitiva plaga, que va ser la de la mort dels primogènits. En aquesta plaga, d'alguna manera, Hashem li talla el cap a la serp d'Egipte, a la serp de la passió d'Egipte, desacredita totalment aquesta idolatria i, a continuació, es produeix l'alliberament del poble jueu. De fet, la manera de combatre aquesta idolatria d'Egipte la tenim a partir de la festivitat de Pessach. La festivitat de Pessach, la paraula Pessach es pot desglossar en Pesach, que vol dir boca que parla. De manera lògica, la manera de desactivar les passions descontrolades, la manera de canalitzar el caràcter d'una persona en positiu perquè no es deixi portar de manera sistemàtica per aquestes passions sense control és la racionalització, el desenvolupament racional del comportament de la persona. I això la paraula Pesach vol dir boca que parla, boca que explica, boca que desenvolupa una idea. De manera que la idea del Pessach és poder vestir les emocions. Les emocions que té el poble d'Israel en el moment d'alliberar-se, en el moment que Hashem l'extrau de l'esclavitud d'Egipte, la manera d'interioritzar tot aquest procés, que evidentment també va ser passional pel poble d'Israel, és verbalitzar-lo, vestir les emocions de manera verbal. De fet, Moshe, quan va començar tot aquest procés redentiu, també va utilitzar la boca, perquè els savis diuen que la manera que ell va matar el capatàs que estava pagant, que amenaçava matar pagant el jueu, aquest capatàs, Moshe el va matar utilitzant noms de Shem. Noms de Shem, que evidentment tenen molt de poder espiritual, i un egipci que està acostumat a una espiritualitat burda deguda a aquesta passionalitat descontrolada, va tenir un xoc al sentir aquests noms de Shem, amb la puresa i la santedat d'aquests noms de Shem, i a Moshe d'aquesta manera el va matar, i ja aquí va ser l'inici de tot el procés redentiu del poble d'Israel. Però en general el que va fer Moshe, tal com es va produir l'exili d'Egipte, va ser una situació entre cometes d'emergència o la desesperada,
I el treball per eliminar definitivament aquesta idolatria de les passions és un treball a llarg termini, és un treball que encara estem fent i que és molt útil analitzar novament la paraula Pesach, que és Pesach, boca que narra, perquè al llarg de les nostres vides hem de fer aquest treball. Hem d'utilitzar la verbalitat nostra, l'intel·lecte, però també la verbalitat, que també inclou la tefilà i també inclou l'estudi de la Torà, per anar vestint aquestes emocions, vestint aquesta part, sobretot la part emocional i la part passional, i anar canalitzant les passions en positiu. Aquest treball ja el van començar a fer 3 figures molt importants. Una és Noah, l'altra és Yosef i l'altra és Moshe, com anirem analitzant, Berrat Hashem, en capítols futurs. Shabbat Shalom.